Tenim a Jaume Reixac, que és director i fundador de la revista El Triangle. Bona nit. Hola. Tenim a Francesc Sánchez, advocat defensor de Víctor Tarradellas, investigat per l'operació Volhov. Jaume, aquests vídeos filtrats, no sé amb quina intenció, o sí, sé que és amb la intenció de perjudicar el procés, es poden fer públics? Bé, jo m'ho miro d'una altra manera. Jo soc periodista. Per què soc periodista? I no soc pintor, o soc músic, o pescador. Per què soc periodista? Jo soc periodista per fer un servei a la societat i ajudar que la gent pugui tenir coneixement de per què passen les coses. I, malauradament, ja sabem que el sistema, tal com està organitzat, posa molt difícil que els periodistes puguem fer aquesta tasca. Per tant, jo encara em crec que els periodistes hem d'exercir el quart poder. Hem d'exercir un control sobre els nostres representants democràtics. Per tant, si aquests enregistraments evidencien que hi ha hagut tràfic d'influències, que hi ha hagut corrupció, que hi ha hagut males pràctiques, que hi ha malbaratament de recursos públics, tot això s'ha de denunciar. I si s'ha de recolzar en aquests enregistraments, jo com a periodista el primer en publicar-ho, encara que després pringui. Hi ha una mena de contradicció, perquè, esclar, és el sistema el que t'ofereix, precisament, el que filtra. Segurament la Guàrdia Civil, en aquest cas, o és igual, jutjats, algun funcionari, m'és igual, però és el sistema el que t'ofereix aquesta informació. Bé, no és el sistema, és... Hi ha un seguit de fets, doncs com és què passa a TV3, tot el malbaratament i l'incendi de recursos públics que s'està produint des de fa anys a TV3, què succeeix amb operacions com la requalificació d'aquests terrenys a Cabrera de Mar. Nosaltres, com a periodistes, podem arribar fins a un cert punt, però si hi ha aquest recolzament, aquesta prova que ho afegeix, això ens dona potència per poder fer la nostra tasca social. I a mi, doncs, això m'ha passat amb el cas de la Camarga, m'ha passat amb un cas de l'exconseller Josep Maria Cullell a Sant Pere de Torelló, m'ha passat amb el cas del Casino d'Andorra. Ha estat gràcies a que jo he fet públiques aquestes converses que aquests temes han rebentat. Si no, estaríem assistint... T'han gravat a tu? Sí, el senyor David Madí. Ah, sí? Sí. I què deies a la conversa? No, deixem-ho, sí. No, és molt senzill. És el caçador caçat. Sí, clar. El senyor David Madí és el caçador caçat. Jo, l'any 2000, dirigeixo la revista El Triangle des de fa 30 anys. I durant molts anys, vaig patir una sistemàtica marginació per part de la Generalitat, en el sentit que no em donaven subvencions, no em donava cap mena de publicitat. I un dia vaig anar al despatx del senyor Madí, al Palau de la Generalitat, per dir-li, escolti'm, què passa? I va ser gravat. Sí, i ell em va gravar aquesta conversa en el seu despatx oficial. I ves per on, al cap dels anys, ell pringa perquè és víctima d'un enregistrament per part de la Guàrdia Civil. Fantàstic. Però és que em fa risa. A vostè li van fer un Fernández Díaz en tota regla. Perquè a ell li va passar igual. I puc fer un apunt al moderador? Senyor moderador, no és el sistema, són les escletxes del sistema. Un funcionari desleal que filtra, no és el sistema. Senyor Sardà, en l'apologia concret ni es parla de finançament de Waterloo, ni es parla, en cap cas, de cap delicte que es pugui cometre, es parla de criptomoneda, que en cap moment es parla que sigui un finançament irregular. És una conversa entre dues persones privades que no tenen cap de les dues responsabilitats públiques. Per tant, la meva primera pregunta és, sota aquesta conversa gravada es pot obrir una investigació penal? Jo crec que no. Jaume, què dius tu? Jo reitero la perspectiva que he donat al començament i he parlat de 3 casos concrets. El del conseller Josep Maria Cullell, que va haver de dimitir per aquest enregistrament que van publicar i que vaig ser condemnat per al Suprem. El cas que és el de la Camarga, de l'enregistrament, que jo també difonc, aquest és l'origen de la investigació sobre el cas Pujol, em ve la policia, el sistema, a la redacció i m'obliga a retirar aquest enregistrament. Sí. Després, la senyora Sánchez Camacho, que va ser la inductora i l'organitzadora d'aquest dinar de la Camarga, em denuncia i em condemnen
en condemna el Tribunal Suprem. I en el cas, que hi ha explicat també del Casino d'Andorra, un enregistrament en què es demostra que va ser un xanxullo en què el cap de govern d'aleshores... Ja, però no sé com et queden ganes de riure després de tot això que ens està explicant, però no té res a veure amb el que ens diu el senyor Reixac, que ens diu que en la conversa no hi ha res substancial. No, jo no sóc jutge, és a dir... L'acció popular està perfectament regulada a Espanya. És veritat que a altres països no existeix, però a Espanya existeix i s'exerceix i ja està. Senyor Josep Maria Fuster Fabra, gràcies per haver estat amb nosaltres i per aquesta informació, que vostès es personen com a acusació particular, en aquest cas. Gràcies, bona nit. Jo abans, perdona, quan preguntava en quin país vivim... En quin país vivim? Mira, doncs, aquest senyor, el Fuster Fabra, va ser el meu advocat juntament amb altres persones que eren damnificades per uns seguiments il·legals que ens feien, no la Guàrdia Civil, els Mossos d'Esquadra. Els Mossos d'Esquadra. Jo he vist fotografies meves reunint-me amb amics meus fetes per als Mossos d'Esquadra. I això ho porten amb vigílies. Són el sistema, també, és que no entenc per què feu aquesta diferència. Són el sistema, és l'administració pública. Del 27 ho porten a la incineradora de Sant Adrià del Besòs perquè tot això desaparegui. Doncs molt bé. Aquest és el país en el que vivim. És un país en el que jo, l'any 1989, periodista de base d'un diari de Barcelona, tinc un reportatge explicant la trama del 3%. A l'any 1989. Què va passar amb aquest reportatge? Me'l van censurar, se'n va anar a la paperera. I és per això que jo fundo el Triangle. I fins a l'any 2005, aquest reportatge que jo vaig publicar no surt en escena quan ho diu el senyor Pasqual Maragall al Parlament. I fins a l'any 2014, quan entra la Guàrdia Civil, la Convergència Democràtica, no es demostra tota la trama del 3%. Aquest és el mal d'aquest país. Però això és el que t'he de dir jo, que no coneixes tu el país en el que vivim. És com tots els països, carai. Tots els països? Jo m'hi nego que Catalunya sigui un pou de merda. Jo m'hi nego. Que no enteneu què fa el sistema amb nosaltres, que no enteneu què és l'organització política. Gràcies a les filtracions. Que no sabeu com funciona el món en el que vivim. Aviam, Cristina Sánchez Miret. Quin món defenses tu? No cal que ens il·lustris sobre... Intento que entengueu que aquests principis no podeu dir que els descobrim ara. És un país, Cristina... Perdona, però si els periodistes ens censuren, si els periodistes ens callen, si els periodistes ens condemnen. És un país, Cristina, no, és que vull dir-te, Cristina, és un país on, afortunadament, hi ha diaris on alguns i els hi arriba una informació filtrada, a saber com, i després de contrastar el que cal contrastar, la publiquen.